Obrir camins per les rossegueres o davallar-les així, emprant-les com a tobogan, és un comportament que s'hauria d'evitar per conservar aquests espais. És el que diuen els geòlegs que proposen protegir 5 rossegueres com a llocs d'interès geològic. Són les de la Coma de Narbona, el Puigmajor, la del Tomit, el Galatzó, Planícia i una a la Serra de Llevant, a Betlem. Són zones que antigament s'aprofitaven per recollir-ne aigua. L'interès que té, evidentment, és un interès geològic i geomorfològic bastant important, associat a processos de mitja muntanya mediterrània. Antany tenia un interès associat a la indústria de gel. Moltes de les cases de neu estaven associades justament a l'àpids terminal de la rosseguera, perquè la rosseguera interiorment està formada per graves fines i té molta porositat. Per tant, permetia la percolació d'aigua i es drenat cap a les cotes inferiors. Les rossegueres es formen normalment per la ruptura de la roca a causa de l'aigua que es congela dins les escletxes, un fenomen conegut com a gelifracció. Mosa i Lluc és allà on n'hi ha més i allà on són més actives, com per exemple s'estomí per causes antròpiques, perquè la gent s'hi tira i el que fa és desestructurar-la, desequilibrar-la i fins i tot dona lloc a la seva erradicació. Hi ha altres llocs que no tenen aquella freqüentació antròpica d'excursionistes, que estan des de Vall de Mosa cap a Andratx, on hi ha molt poca activitat per part de la rosseguera, que dona lloc a una fixació per part de la vegetació que els va colonitzant, com per exemple el cas d'aquí. Hi havia tota aquesta falda d'espenya-segats, estava ocupada per rossegueres. A Mallorca hi ha 109 llocs declarats com a LIC, però cap d'ells no és una rosseguera. Els paràmetres de més pes a l'hora de valorar un lloc d'interès geològic són la capacitat per il·lustrar els processos geològics i la capacitat didàctica. Des del meu punt de vista, s'han de deixar que funcionin de forma natural. Una cosa és que hi hagi dinamisme i l'altra és que se vagin fixant. El tema és que la gent, els excursionistes, no han de fer servir les rossegueres com a dreceres, i a Mallorca només hi ha una rosseguera on hi hagi un cartell que indiqui clarament que no hi passis, que és la rosseguera d'Estomir, que també és l'única rosseguera que en els anys 40 se va fixar mitjançant gavions, precisament perquè la rosseguera, com que era molt dinàmica, no avançàs cap a l'embotelladora de Vinifaldó, que l'embotelladora de Vinifaldó està associada precisament també a una petita surgència, una font vinculada a aquesta rosseguera. Un procés que també ha provocat la caiguda de pedres a les carreteres.